Saturnino Mercader, vau fer el grup de suport de Roger i Mercader a roda de premsa pel tema dels fets que van passar a la vaga general, al qual esteu tu i el Roger imputats. Com està el tema actualment i com ho enteneu des del tema de la nova llei de seguretat ciutadana? Doncs després de la roda de premsa que coincidia amb l'inici de les festes, la festa major del barri de Sant Andreu, judicialment no hi ha cap canvi, estem encara pendents a veure en quin jutjat de lo penal recau on s'ha de fer el judici. L'únic que sí que hi ha hagut molta activitat dintre del barri, molta activitat doncs a nosaltres de solidaritat, no? El grup de suport s'està movent molt, la veritat és que sí, que en el barri doncs estem trobant molt suport. Com a cosa anecdòtica et diré que hi va haver un partit de futbol al barri que va jugar el Sant Andreu amb l'Atlètic de Madrid i en el minut 8 de la segona part un bon grup de gent va començar a cridar allò de Roger i Mercader, absolució. O sigui, estem molt contents i el grup de suport doncs cada vegada hi ha més gent. Què passarà a partir d'ara? Doncs no ho sabem, tindrem el judici. Sabeu que a en Roger li demanen 6 anys, a mi en demanen 2, ja a veure què surt d'aquí. Està clar que el que fem nosaltres és un anàlisi de per què estan passant aquestes coses i a on anem, no? El dia 29, durant la vaga general, estava claríssim que la direcció política havia dit que es tenia que reprimir i en Roger va ser el primer detingut, em sembla, al barri segur. I estava preparada, ell ho explica, que quan el van detindre estava preparada un foli amb una graella per allà apuntar noms. O sigui, està claríssim que volien anar contra els piquets, contra la gent que feien vaga. I bueno, i està clar que amb això no tenen prou, ara acaba de sortir Nova llei. la nova llei, i que ja, bueno, ja fins i tot la seguretat privada et podrà detindre, et podrà retenir, et podrà... Això a la meva empresa, autobusos, hi ha seguretat privada. Això vol dir que si algun dia vaig jo com a piquet a la meva empresa a dir-li als companys ell, que tenim vaga general, un senyor que està allà treballant em podrà detindre, emmanillar i esperar que vingui la policia, no? Em sembla escandalós. Està claríssim que el que es va fer el dia 29 es tindrà que repetir i els treballadors, els obrers i obreres d'aquest país, el que hem de perdre és la por i continuen tirant cap endavant.